estem contents perquè entre el nombrosíssim públic que ens acompanya, que hi ha d'haver gairebé un centenar de persones aquí dins. Home, ja els sento, ja. Si voleu fer una mica de xivarri, la gent s'ho creurà. Ho veus? Hosti, noi. I tots són noies, eh? Sí, ja he notat la barba, m'ha ¿Te ha rascat. quedado conmigo o qué? Hi ha el compositor de la que nosaltres vam batejar com la Sardana Jones. Té un títol més llarg, que ara no recordo, ja em perdonaràs, Martí, eh? No sabe ni hablar. Però que ens fa il·lusió que sigui aquí, que la senti en directe, com la treballem amb l'arqueologia folclòrica i el monstruari català que ens porta cada dimecres en Jair Domínguez. Jair. Avui, nois... Què? El vell del mar. Això és un llibre, no? O sembla un títol d'una cançó de Sant Traït. El vell del mar, Sí. ésser mitològic de la Barceloneta. El vell del mar, eh? Sí, de la Barceloneta concretament, del barri. Ai. Hi ha notícies d'ell que van del segle XVII fins a principis del segle XX i després no se n'ha tornat a sentir parlar. Vaya pasada. Sí. Que no es morís, no? A veure, després de viure 300 o 400 anys, podria ser una opció. Descripció policial. Apunteu, nenes. De dia és com la resta dels mortals. Punt. Us ha quedat clar? Sí, aquesta, aquesta és la fitxa No, però policial. s'ha de matitzar una mica, molt Sempre porta la mateixa roba, que fa olor a mar tant a l'estiu com a l'hivern. Cara de buena persona, de verdad. Té cara de bona persona, no porta mai sabates i els cabells blancs i la barba sempre despentinats. Amb aquesta descripció podria ser, efectivament, en Martín Rodríguez, el bateria de Sant Traït. Un petó des d'aquí, Martín. Sí, i tant que sí. Mai parlava directament amb ningú. És un altre tret diferencial, també, Tan sols es Oh, dedicava... quina ràbia que fa aquesta gent que parla mirant a l'horitzó. Ui, terrible, Sí. terrible. No, es dedicava a caminar per la sorra i saludar a tothom que s'hi topava. O sigui, bona persona. Això sí. Una persona saludant, Ben educat. Encara que tot sovint ens diuen que solia parlar amb els pescadors i els ajudava, atenció, els ajudava a arrossegar la barca cap a la sorra quan tornaven de la pesca, demostrant així una força descomunal i impròpia per un iaio com ell. És alt, calvo i té les dents així com a tortes. Però calvo amb melenes, recordem, Recordem, melena blanca que s'enganxa amb la barba. Sí, podries recordar aquell refrany català de... Sí, home, de calp amb melena? Calp amb melena no hi ha res que foti més pena. Moltes gràcies. És així. És el folklore i ens porta refranys, també. La gent no sabia d'on era, això ens ho explica el Joan Amades, ni per què cada dia passejava per la platja, però les poques persones amb qui parlava deien que era un home molt savi i amable, coneixedor dels secrets del mar, així com els de la terra. O sigui, tots els secrets. Vai, escolta'm, és com una paella, aquesta home, mar i muntanya. Mar i muntanya, ho sabia tot. I que fins i tot tenia la capacitat, i aquí hem de fer un apunt, de parlar amb els peixos i les gavines. Carai. No sé què els hi pot explicar, sincerament. Però ells sí, segurament suposen que un peix sàpiga molts secrets, a part de com fer una sarsuela. Quan es fa de nit, atenció, aquí arriba el tema complicat, El vell es tira... Perquè fins ara era una persona normal i corrent. El xiflat de la Barceloneta. Exacte. Tothom està pensant en els mateixos. Sí, exacte. Tots en coneixem algun d'aquests. Exacte, i més d'un que va despullat, també. Quan es fa de nit, el vell es tira al mar. I dins l'aigua, el cos se li cobreix d'escates platejades, els cabells i la barba d'algues verdes i petxines blanques. O sigui que es transforma en una drag queen. ¡Ay, qué miedo! Se'n anava tota la nit de farra. Sí, és ben bé, un retrat robot, Pot sortir a Vides Anònimes de la Sexta, aquest senyor. Però se n'anava a fer snorkeling, No sé què se n'anava a fer. El cas que tornava l'endemà un altre cop sota la forma d'un vell qualsevol, ens diuen. O sigui que igual era totalment diferent del dia abans, Mira, això va molt bé per rodar una sèrie, perquè així no cada dia tens un actor diferent. Segurament. Vull dir, no has d'anar renegociant el contracte de l'actor que faci del vell del mar. No. Cada dia un iaio diferent. Ja està. Però un bon dia el vell deixa d'aparèixer per les platges de Barcelona i qui diu que és la seva venjança per la industrialització de la Barceloneta. Sí. Atenció. D'altres diuen que es va morir de vell i d'altres diuen que això és folklore català i que no li busqueu el missatge que no en té.